Atès que l'honorable senyor Artur Mas i Gavarró en la votació ha obtingut 62 vots, que signifiquen la majoria simple que estableix l'article 4.4 de la Llei de la Presidència de la Generalitat i del Govern, resta investit president de la Generalitat. La investidura serà comunicada a Sa Majestat el Rei perquè el nomeni president de la Generalitat. El molt honorable president de la Generalitat, senyor Artur Mas, es vol adreçar a la cambra? Bé, moltes gràcies. Com vostès comprendran, amb moltíssima brevetat, jo voldria simplement agrair a totes les persones, en aquest cas als grups parlamentaris, els que m'han donat suport directament, a la gent de Convergència i Unió, a les persones i el grup parlamentari concretament que s'ha abstingut i ha facilitat la investidura, el grup parlamentari socialista, però també tota la resta, l'actitud positiva i constructiva que ha presidit aquesta sessió. Espero que sigui un bon preludi del que ha de passar en els propers anys i que aquests bons auguris ho siguin, a més, per tothom. Deixin-me dir que em sento especialment, honorat per aquesta responsabilitat que se m'atorga. Si m'ho permeten, estant present el president Jordi Pujol, jo li volia agrair especialment que en el seu moment confiés en una persona desconeguda, o bastant desconeguda, i bastant discutida, i que en aquell moment en què no era tan evident, president, m'atorguessis aquella confiança inicial que jo després he procurat anar-me guanyant amb el pas del temps al costat de molta gent, la gent de Convergència i Unió, a la qual li volia agrair tot el costat que m'han donat, en el secretari general de Convergència i Unió, en Josep Antoni Duran i Lleida, i a tots vosaltres, diputades, diputats del nostre grup, els que ho han estat també en els darrers temps i ara ja no ho són. Gràcies per haver-me ajudat i molt a poder fer aquest camí que ens ha portat fins aquí. Gràcies també al president Pasqual Maragall per haver fet possible en un moment determinat que d'aquesta cambra sortís un gran projecte que va crear una gran il·lusió i una gran expectativa, que després les circumstàncies van portar a que no quedés exactament igual, però en tot cas aquesta cambra, aquest Parlament, va fer un pronunciament d'un horitzó nacional important i això va ser per l'impuls molt decisiu del president Pasqual Maragall en aquell moment. Gràcies també al president José Montilla, li dic de tot cor, perquè potser la gent no ho sap, però el president Montilla i jo mateix en aquests darrers 4 anys hem tingut una relació més sovintejada, més propera i més cordial fins i tot que el que alguns puguin arribar a pensar. I fruit segurament d'aquesta relació més personal, ens hem vist moltes vegades sense que se sapigués per part de l'opinió pública. Fruit d'això ha estat que en temes importants de país hem pogut anar endavant i hem pogut col·laborar. Jo li agraeixo no només això, sinó també la seva actitud altament institucional en aquests moments també, i la dignitat amb què s'està portant tot el procés de relleu i la responsabilitat i l'exemplaritat de tot el que ha de ser el traspàs de poders en els propers dies. Per tant, gràcies, president José Montilla, per tots aquests testimonis. Gràcies, si m'ho permeteu, encara que no sé si això toca avui o no, a la meva família, a l'Helena, als fills, als germans, als pares, etc., tota la família en el seu conjunt, que durant aquests anys han viscut situacions no sempre fàcils. Jo no ho he tingut fàcil per arribar fins aquí, però com us vaig dir el primer dia, només sento agraïment i agraïment respecte a tothom, respecte als companys i respecte als adversaris. I ho vull expressar perquè no sé si se'm nota, però realment l'únic sentiment que m'embarga en aquest moment i que m'inspira és exactament aquest. I crec que això em permetrà de tenir actituds positives, fins i tot molt positives, de cara als temps que venen, que tothom sap que no són temps precisament fàcils. I la darrera cosa que els volia dir, ho vaig expressar el dilluns, ho reitero avui, és que jo, després de tots aquests anys i després de tota aquesta experiència acumulada, jo no em sento en cap moment salvador d'aquest país, me'n sento simplement un servidor. Espero ser-ne un servidor útil, un servidor honest, un servidor eficaç, un servidor lleial, un servidor enamorat del seu país i de la seva gent. I la meva esperança és que, a més de que Catalunya
pugui anar guanyant quotes de llibertat, d'autogovern, d'autoestima, de credibilitat, de prestigi, de respecte interior i de respecte exterior, a més de tot això, que quan d'aquí un temps, el que sigui, aquesta cambra elegeixi el 130è president o presidenta de la Generalitat de Catalunya, que entre tots plegats, en aquest nou president o aquesta presidenta, d'aquí un temps, li puguem deixar un bon llegat d'una Catalunya orgullosa de si mateixa i orgullós el poble de Catalunya del seu país, de la seva pàtria i de la seva nació. Moltes gràcies.